Aquest dimarts comencen les obres de construcció d'un nou edifici a les instal·lacions de l'antiga benzinera de la plaça Clarà, activa entre 1941 i el 2007. Mentre durin les obres, es recomana com a itinerari alternatiu per arribar al carrer Mulleres que es pugui utilitzar la ronda Fluvià i l'encreuament amb el carrer Maria Vayreda. S'hi podrà arribar pel carrer Vilanova o bé pel carrer València i plaça Espanya. D'altra banda, i per tal de facilitar la circulació pel carrer Panyó, s'invertirà el sentit del tram superior. Per tant, mentre durin les obres, l'entrada serà per la plaça Clarà i la sortida pels carrers Concepció Vayreda i Vilanova. La recomanació és que durant uns mesos, mirant on volem accedir o quin punt de la ciutat volem accedir, intentem buscar vies alternatives per no saturar justament aquesta zona que, com he dit abans, durant uns mesos perdrà un carril de circulació. Per compatibilitzar les obres amb la mobilitat a peu, es posarà en marxa un pas de vianants amb un semàfor entre el carrer Panyó i la plaça Clarà. Els treballs, que comencen aquesta setmana, és previst que s'allarguin fins a finals del maig de l'any vinent. És una actuació que sabem que generarà algunes molèsties, seran inevitables, però per altra banda, també abans sortir el tema de l'habitatge, pensem que és una bona notícia que aquesta peça que tenim a la plaça Clarà, on hi havia hagut aquesta antiga gasolinera, finalment es tiri endavant una promoció com aquesta i, per tant, pensem que no, el resultat és una bona notícia per la ciutat. En cas de dubtes o qualsevol incidència, l'Ajuntament d'Olot ha posat a disposició dos telèfons, un amb l'àrea de territori, el 972 27 91 25, o bé amb la policia municipal, el 972 27 91 33.